Júlia. Marxem, me'n vull anar. Què et passa? Que me'n vull anar, et dic. Va. No, deixa, ja puc jo. Obre la porta. Arriscat, Doni, ja ho veurem. D'acord. D'acord. Mercè, digues d'una vegada que no en tinc ni idea de què se t'ha ocorregut. Doncs tenir un rellogat al pis. Què? De manera que m'he proposat que serveixin pel mateix motiu de les hores. I què vol dir amb això? Que no em penso tocar ni una. Bé, una sí. Però que s'ha tornat boja, tieta! Però per què t'interessa un lloc gairebé en runes? Està fet una desgràcia. Perquè era del meu pare. Si no el vas conèixer. Per això mateix. Si feu aquesta festa al pub, feu-li un petó a la tieta per meva, perquè jo no hi aniré. Poble Nou, capítol 129. Marc. Ei, desperta. Ja sóc aquí. Ah, ja ets aquí? Que s'estan bevent, que ha vingut algú. Sí, el David ha passat per aquí un moment. I després em dec haver quedat adormit. Què? Com ha anat el sopar? Bé, força bé. Però estic una mica cansada. Últimament, quan arriba aquesta hora, s'encarreguen bastant les cames. Doncs vine i reposa. No, vaig a la cuina a preparar-me una tisana. Marc, què és això? Embotits artesans, autèntics. Però el paper diu que són d'una botiga de Gironella. Sí, els ha dut el David. Però Gironella no és un... Vols que n'estatem algun? No, ara no. En toques demà, és que estic molt cansada. Doncs de seguida et portaré la tisana. M'has posat l'endoll? Ostres. No havia pensat. Ara mateix t'ho faré, serà un moment. Marc, n'estàs segur que aquest paquet l'ha dut el David? Martí, què fa el Ferran? S'ha quedat clapat mirant la tele. Està fent millor pols. Que descansi. Has apagat la tele? Sí. Fas. Ordeno aquestes factures. Tot aquest temps que no he pogut fer res, jo tinc tot tan endarrerit que no sé si aquesta... Si aquest rebut l'he pagat o no. No trobo la factura enlloc. Ja la trobaràs. Mare. Què? I ara... Què passarà amb el Ferran? No ho sabem, Martí. No ho sap ningú. Espero que tirarà endavant. Tothom coincideix que... el seu estat d'ànim i la voluntat que hi posi són fonamentals, però... el problema és que... el veig molt enfonsat. Doncs de debò, que així és qüestió de donar-li canya, d'animar-lo. Prometo que no pararé. Però vols dir que tot i així... No ho sé, Martí. No ho sé. Escolta, Martí, aquesta tarda has de sortir? No, em quedo aquí. Mentre la Clàudia, hem d'acabar allò del còmic per parelles. La Clàudia? La Clàudia vindrà aquí? Però escolta, Martí, que no te'n recordes que vaig prometre als seus pares... Ai, és igual. Mira, sí, és igual. Feu el que vulgueu. Tant me fa, ja tinc prou mal de caps. I el Miquel també vindrà? No, ell no. Fa dies que no el veig, Jo tampoc. Doncs saps què?
Que si aquesta tarda has de ser a casa, jo aprofitaré per fer uns quants encàrrecs. Bé. Demà fem la festa sorpresa pels tiets. Ha de fer un munt de coses. Més, més, que et distrauràs. Sí. Ei, Martín, Martín. La Clàudia. Queda clar, eh? Tu no te'n vas fins que jo no hagi tornat. Entesos? El Ferran no es pot quedar sol, eh? Claríssim. Molt bé. Ens farà molta il·lusió, aquesta festa, els tiets. I si podem comptar amb vosaltres per la sorpresa. I tant. Si puc ajudar-la en alguna altra cosa. Ho tinc tot organitzat. M'ha anat molt bé. Aquesta tarda el Martí es quedés amb el Ferran, si no, sí que hauria anat de bòlit. Mira, les llaunes i l'aperitiu ho agafarem d'aquí. La teca per picar una mica la portarem de l'empresa. I per les begudes ara parlarem amb el Quim. Doncs si vol, totes les coses que s'hagin d'agafar del súper ja les prepararé jo. A mi això sí que m'aniria bé. Doncs mira, té, a veure, aquí. És tota aquesta tirallonga que està escrita en bolígraf verd. Ja t'entendràs? Sí, sí, sí. Sap què penso? Que hauríem de posar unes quantes garlandes. El pub és una mica fosc i així donaria més alegria. Aquesta nit enrere el Manel perquè m'ajudi. Oh, dona, em sap greu. Et ficaràs en un bon enrenou, eh? Ah, això no ve d'aquí. Sap que estem buscant un llogater que vulgui ocupar l'habitació de l'Andreu? Sí, estic fent números. Mercè. Hola. Hola, Rosa. Hola. Tens un parell de llimones? Sí. És que m'he quedat sense i al pub tinc dos nois que m'han demanat un Mare Nostrum. Com està el Ferran? Desanimat. Ahir quan va venir el pub, prou que me'n vaig adonar. I el metge què diu? Creuen que... Tothom em pregunta el mateix. Perdoni. No, no, home, no. Tant se va, no t'amoïnis. És normal, que ho vulgueu saber. Però el més fumut és que del cert, ningú no ho sap com quedarà el meu fill. Té, en tindràs prou? Sí, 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 em sembla que sí. Perdoni, però me n'he d'anar. He deixat el pap sol. Sí, fes, fes. Ah, ara passaré un moment. Volem muntar una festa sorpresa ben maca. I hem de mirar com ens organitzem. Una festa? Fantàstic. Doncs fins ara mateix. Adéu. Fins ara. Adéu. El Ferran diu que no hi vol venir a la festa. No sé pas si té sentit muntar res. Però la vida no tot han de ser tristeses, oi? Jo no faria que ella li digués directament "estàs boníssim". Faria que la protagonista només ho pensés. Ja ho veuràs, posa'm aquestes bombolletes de pensar. No, però si no li diu... Esclar, si no li diu, ell no pot saber que li pot fer un petó. Sí, home, sí. Depèn de l'expressió de la cara. Esclar que amb aquests ulls tan rodons sembla més bé que estigui espantada que no pas impressionada. No sé, noia. I t'has fixat que s'assembla molt a tu, no? Martí! Ja ho tinc, demanem-li al Ferran. Ell ja té molt d'aquestes coses. Ferran! És igual. Va, posa el que jo t'he dit. Sóc l'autora del text, no? Mi, doncs ja el tenim aquí, Ferran. Tu creus que per l'expressió de la cara d'ella, ell sabrà si li pot fer un petó, no? Per això em crides? Home, doncs sí, no? Jo li dibuixaria els pets més grossos. Bona idea, tio. Posa també les bombolletes. Sí, ja, sí. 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 Saps que dibuixes molt bé, Martí? El meu germanet fa anar de bòlit, Clàudia. Què et dona? Ferran... Quina hora és, sisplau? Tres quarts de set. Ostres, me n'he d'anar. He quedat amb la Maria. M'ha de donar uns apunts de llengua. Tranquil·la, ja ho acabaré de pintar jo aquest vespre. Per què no m'acompanyes? És que no puc. Per què? La mare vol que m'estigui amb el Ferran. Així que ara em fas de cangur. Que interessant. Per què no vas amb ella, tio, tu que pots? La mare m'ha dit que no vol que et deixi sol. T'he dit que l'acompanyis. Si torno, li dius que ja vinc? Sí, d'acord. Adéu. Adéu.
Veniu. De cava no n'hi ha cap de bo. Se n'ha de demanar. La Rosa m'ha dit que mirés què hi havia per la festa. Com està el Ferran? Més bé? Després hi aniré, li faig massatges. No hauríem d'haver vingut, ell. Es va afectar de la manera que és ell. Es va sentir com una merda. Sí, sí, ja m'ho imagino. Tornaràs després? A partir de les 8 ja saps com s'omple això. T'he de dir una cosa i no sé per on començar. Va, va, vinga, dona, digues. No et tallis. Te'n recordes aquell treball de la facultat que et vaig comentar? El de recollir dades de contaminació acústica i pol·lució? Sí, m'ho vas dir, però ja fa molts dies. Doncs em sembla que l'agafaré. Em traurà força temps i no podré estar aquí com abans. Vull dir que vindré quan pugui, però que no seré fixa. Mira, jo ja et vaig dir que l'agafessis, aquesta feina. Què passa? Que necessites pasta? Perquè si és això... No és això. Sí, cobraré. Bé, de fet, cobraré una misèria. Però a mi el que m'agrada és el treball. Que consti que ho entenc, eh? Servir copes sempre és el mateix. I una feina així, justament del que tu estudies... No t'amoïnis. Ja trobaré alguna solució. Què et sembla si munto una mena de... serveixis vostè mateix? És que em vull passar tot el temps possible amb el Ferran. Em necessita. Rosa. Hola. Hola, Quim. Hola. Ai, quin cansament. Però estic contenta perquè ja ho tinc tot. Mira, saps què? Té, guarda-les. Dom. Ai, com pesen. Dom. Són ampolles de cava que ens han sobrat allà, a la feina. Té, i això guarda-ho també per demà. Sort de tu, Rosa, que aquí de cava estem fatal. Vols prendre alguna cosa? No, me'n vaig volant. Segur que el Martí deu estar impacient ja. Segur que deu anar a voler fer un vol. Després em passaré a veure el Ferran. I em deu estar esperant. Ai, sí, Júlia. A veure si me l'animes una mica. Necessita ànims a carretades. Va. Bé, me'n vaig. Fins demà, eh? Adéu. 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 No et sap greu, oi? No, és clar que no. Jo sempre t'he entès molt bé, Júlia. Tu i jo som... bons col·legues. Volia donar les claus del pis del Jaume i, com que ell no hi és... No t'ha tocat altre remei que trucar-me a mi. Gràcies. Ja les faré arribar al meu fill. Segons tinc entès, fa temps que no les fa servir. No, he trobat un pis més gran. Em sap greu no haver-te-les donat abans. És que he estat molt enfeinada. Sí, esclar, ja me'n faig càrrec. És difícil donar la cara en les circumstàncies actuals, oi? Jo no volia que la situació... Sí, tu no volies. Quina mala temporada ens estàs fent passar tots. Quan penso en el dia del casament, quina vergonya. D'aquesta em sembla que no em referiré mai més. Qui ho havia de dir? Que el meu fill s'havia de comprometre amb una persona tan poc consistent. Cristina, ja t'ho he dit, em sap greu. Però he procurat ser honesta, encara que no ho sembli. Ara ofenta. Com en diries tu d'una dona que es llança als braços del primer que passa? Vaig decidir ser sincera amb mi mateixa i amb el Jaume. Crec que vaig actuar correctament. Fantàstic. Mira, noia. L'única cosa que m'ha fet venir aquí, si no ja hauria fet recollir les claus de la punyeta a alguna altra persona, és perquè m'interessa la salut i el futur del meu net. O és que ja no te'n recordes? Que la criatura que dus al ventre
És un balcells. Sí, és clar que sí. Pensava trucar-te quan tingués el resultat de l'ecografia. Encara no es veu si és nen o nena. Si ets tan ràpida com fins ara, potser quan m'avisis ja haurà nascut. Si no fos per aquest net, et ben prometo que no ens hauríem saludat mai més. Sempre vaig pensar que no estaves a la nostra alçada. I no em vaig equivocar. Com va, tio? Ei, hola. No sé, però ara vindràs un dia d'aquests per Rimsky. Però què diu aquest? Deixa'l, és col·lega. Ah, em puc quedar? Bona. Bona. Sí, està de conya, eh? Vols? Què és? Vi i coca. Està molt bé. Col·locarà, tira. Has fet el còmic? Jo passo a dibuixets, tio. Haurem de fer correcte. S'està acabant. Fa molt que coneixis aquesta basca. No, però som molt enrotllats, Martí. Viuen la vida, passen de l'institut. A més, parlem molt. Ja. I vols que quedem algun dia? Ja hem parlat d'això, no, Martí? Val més que passis de mi. Ei, tu, no tens res per col·laborar una mica? Només per tu, això. Teniu canvi? Ara no. Ei, tio, però... Casa... Aquí es comparteix tot, tio. Ei, deixa'l tranquil, és un... No fotis aquesta cara, Martí. No em sembla, però és molt enrotllat. Que t'ho tornarà d'alguna manera. I què, vindràs algun dia a l'Inski? A la presó? Arribat! Com ha anat? Ferran. Ferran, d'Europa. Però què ha passat? Martí! Ferran. Ferran, què ha passat? Què has fet mal? Què t'has fet mal? On dimonis és el Martí? Li he dit que se n'anés. I t'ha fet cas? Déu meu, però quin poc cap que té aquesta criatura. Que has caigut? Ferran. Ferran, digues alguna cosa. No entenc res. Estic cansat. Estic cansat de ser un inútil. Ferran, no ho diguis, això. No ho diguis. Mira, Ferran, has passat per moments molt dolents, molt. I t'estàs recuperant... T'estàs recuperant d'una manera que ni ens atrevíem a somiar. Però necessito que algú em vigili, mare. I ho necessitaré sempre. No m'agrada això que dius. No m'agrada gens. Ferran, estàs agafant una actitud molt negativa. No tornaré a caminar. I tu a mi no em pots enganyar. Molt bé. Molt bé. No ha passat res, Ferran. No ha passat res. Has volgut agafar un munt de coses i t'han caigut i ja està. No ha passat res. A tothom se li poden caure de coses. No ha passat res. Només m'ha caigut la llet. La resta ho he llançat jo, mare. Pots apartar la cadira, home, sisplau? El Fórmula 1, vols dir? Brum, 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 brum.
Sí, sí, sóc jo. Trobes? No t'ho pots imaginar. Vols que comencem els massatges, ja? No. Vols que deixem per més tard? El metge va dir que l'estimulació era bona. Que la segueixis, aquesta sèrie. Ferran, estàs així pel que ha passat abans amb la nevera, oi? No t'amoïnis, és normal. Són coses que passen. Ho diu. Què? Què dius? Ho diu la teva compassió, Júlia. Ho diu les vostres mentides. Mira'm, mira'm, bé, Júlia, reacciona una vegada. Sóc un invàlid, ho entens? Invàlid, no vàlid. Eh? Ferran, tu... Ferran, sisplau, tu no... Tu no ho ets. T'estàs recuperant, simplement és això. I ja veuràs com d'aquí unes setmanes tot ho veuràs diferent. Ara estàs aprimit, ho veus tot negre. Tu què saps com ho veig? Doncs perquè intento imaginar-m'ho. No suporto les vostres cares d'alegria i de simpatia, Júlia. No parlis en plural, Ferran. Jo no estic amb tu per compassió. Estic amb tu perquè t'estimo. T'estimo moltíssim. Doncs no vull que m'estimis. No em diguis això, Ferran, sisplau. Si sabessis com t'he estat esperant tot aquest temps i com desitjo que et posis bo... No em posaré bo, Júlia. I no ho podríem fer en cap altre d'aquests que aneu vosaltres normalment. Sí, home, sí, a ells els agrada molt parlar. No entenc com una tia com tu està amb un invàlid com jo. Tornem-hi. Tu no ets un invàlid. Ets el Ferran. Et fa angúnia fer un petó, un tros de carn mig morta com jo? Ferran. Ferran, em fas mal, eh? Em fas mal i et fas mal. Tot això ho dius perquè... Jo, mira, jo t'ho juro que no t'entenc. Digue'm que m'estimes. Ferran, digue'm-ho. No t'estimo, no t'estimo, Júlia! Deixa'm fora. Què passa? Què són aquests crits? Et quedes a sopar, Júlia? No, me'n vaig. Així Ferran podrà mirar tranquil·la. Mira, veus? Aquest és el pis de dalt. Oh, és més gran que aquest, eh? Uh-huh. I què? No, res. L'acabo de comprar. Així tindrem un dúplex. Mm? Daniel, que t'has tornat boig? No, és per guanyar una mica d'espai. Veus? Aquí podem fer una escala interior que comuniqui els dos pisos. No t'agradaria tenir una escala? Daniel, tu no hi ets del tot. Per què? Perquè et faig un regal. Però un pis val molts diners. I més encara en aquesta zona. Digue-m'ho a mi el que val un pis. Daniel, si jo ja t'estimo. Si ja estic enamorada de tu. Jo no sé, no sé, no sé si en tinc prou, eh? Uf, tot això vol dir que haurem de fer obres, no? Amb la mandra que em fan a mi les obres. Oh, i casar-te també et fa molta mandra, no? A tu què et sembla? No,
Sóc molt feliç. El que passa és que... No, res, no t'has d'amoïnar per les obres. Mira, l'escala la faran en 2 o 3 dies i després de les obres de dalt ni ens n'adonarem. Estic segura que la Júlia li farà molta il·lusió. El que em preocupa és... Què et preocupa? Que ens estem embolicant amb compres i reformes. I jo encara he d'acabar de pagar la hipoteca d'aquest pis. Ah, a propòsit de la hipoteca. T'ho havia de dir i ara és el moment. La hipoteca està cancel·lada. Ja l'he pagat. Rebràs els documents un dia d'aquests. Daniel, no pot ser. Per què? Aquest, mira, aquest és el meu segon regal de noces. I prou, Helena. Com t'ho puc agrair? Però per què ho has fet? Per què? Per què ho he fet? Doncs perquè t'estimo, perquè m'agrada veure't contenta i feliç. M'has deixat... Però què et puc oferir jo? Què et puc regalar? El millor regal ets tu mateixa. Ets com el rei Mides, oi? Mides. Mides és el que hauré de prendre per estalviar una mica, que no podrem comprar res més a partir d'ara. Oh, Daniel, ets més del que qualsevol dona pot desitjar. La Júlia. Arribes a punt, eh? Vine. No t'esperàvem tan aviat. Mira, el pis de dalt. Oh? El Daniel l'acaba de comprar per nosaltres. I ha cancel·lat l'hipoteca del pis. Una passada, no? I espera't. Ja tenim la data del casament. Ens casem la setmana que ve. Bé, no, però en parlem després, no... Júlia, què et passa? Digues, ha passat alguna cosa? Júlia. Ja has arribat. Què, com ha anat? Que no hi tens res al cap, fill meu. En què havíem quedat? No t'havia dit que no deixessis sol el Ferran? Però és que ell m'ha dit que marxés, que no passava res i ja estava. Ets massa petit per entendre la situació que vivim. Hem de fer pinya, Martí. Hem de fer pinya per sortir-nos-en de la situació que vivim, que ho entens? I t'ho imagines, oi, el que ha fet el Ferran mentre tu eres a fora? Hola, Rosa. Com està el Ferran? Veig que has tornat, cap de trons. Però què us passa? Mira, escolta, passa perquè encara et fotré una guisada que quedaràs distret, home. D'acord, mamà, però som molt injustos. Tu el que has de fer és obeir a ta mare i prou! Ha estat en fresc perquè no sap el que ha fet el Ferran. Quan ho sàpiga, li sabrà greu. Antonio. Antonio, tinc por que el Ferran se'ns trastoqui. De debò, és que quan l'he vist aquí, amb els ulls fixos davant de la nevera, tan, no sé, tan fred, tan dur, que se m'ha partit el cor. Ferran té orgull, sempre n'ha tingut. Això ha estat un cop de geni. De cop i volta suposo que s'ha emprenyat i ho ha llançat tot. Vull dir, però això no vol dir res, dona, no t'omplis el cap ara. El Martí ja té borrissol al bigoti, però és petit. Si m'he de refiar d'ell, malament rai. Antonio... No sé per on començar. Antonio, et volia demanar una cosa. Jo, si no tinc algú aquí a casa que em faci costat, jo no sé com sortir-me'n. I havia pensat que si durant la convalescència del Ferran tu venies a viure aquí amb nosaltres, doncs em podries ajudar i donar-me un cop de mà. Si no, doncs ho hauré de tornar a demanar al Xavier. O llogar algú. No m'agrada gens, però... Però no hi veig cap més sortida. No, Rosa, el Ferran és el meu fill. Jo l'he d'ajudar, i a tu, evidentment. Vaja, vull dir que si et sembla bé, vaig avui mateix a buscar les 4 coses que tinc i m'instal·lo aquí. De debò? Clar, dona. Ai, gràcies, Antonio. Ets un bon pare. Oh, vinga, home. Gràcies. No ploris, dona.